El transport és una peça clau en la lluita contra el canvi climàtic. Sabies que la majoria de les emissions de gasos que emetem els ciutadans en el nostre dia a dia provenen dels vehicles de combustió interna, com els cotxes o els avions? Aquestes emissions contribueixen directament a l'escalfament global i al canvi climàtic, posant en perill el nostre futur. Però tenim el poder de fer un canvi significatiu. Reduir l'ús del vehicle privat pot tenir un gran impacte. Cada quilòmetre que no recorrem en cotxe és un pas cap a un món més net i saludable. Pensar en alternatives com el transport públic, compartir vehicle, la bicicleta o simplement caminar és una manera efectiva de reduir les emissions de CO2. Apagar una bombeta LED durant 2-3 dies o tenir el microones funcionant durant 2 hores és equivalent a estalviar 1 quilòmetre de cotxe. Som conscients d'apagar dispositius innecessaris, però sovint no pensem en els nostres desplaçaments. Impulsem un canvi cap a formes de transport més netes i eficients. Reduïm els desplaçaments innecessaris i adopteu un estil de vida més sostenible. Recorda, el poder està a les teves mans. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Subscriu-te al canal per a més contingut sobre transició energètica.